En el capítol anterior... L'impreixou del govern. Un espectacle d'improvisació constant. Us prometo que hi haurà ajudes pels autònoms. Dos equips enfrontats. No, no tenim diners pels autònoms. En un duel per veure qui la diu més grossa. El Homrani diu que el teletreball és obligatori. En girs inesperats. No, no ho és. Només és recomanable. Com seria recomanable que l'Homrani es confinés. Mireu com fugen aquests gavatxos amb la bagueta entre les cames. Smith Crowell, ràpid, gireu el canó i dispareu-los. L'hem de desinfectar abans, que vés a saber qui ha tocat això. No hi ha temps per això. Els francesos s'escapen. Vinga, deixem-los i perseguim-los. Per Anglaterra! Per Anglaterra! Ui, penso que han sortit del municipi de Waterloo, eh? I sent dissabte, no sé jo si podem anar-hi. Què és això? El doctor. Bé, la part que ens han assignat a nosaltres. Però no té cap. Ja, ja, és que el cap l'han destinat a Rubí. Ahora que Sánchez está pactando con etarras independentistas, es nuestra oportunidad para encontrar un sitio en el centro. Mira, ahí hay uno. Yo creo que ahí no entras. La culpa es de Ciudadanos, que ahora aparca donde le da la gana. Pero ya verás cómo lo meto. ¡Ahí va! Creo que le has dado, Pablo. Yo entro en el centro, aunque sea hostias. ¡Ven! Oye, ¿no es un poco contradictorio que llamáramos lazis a los catalanes por poner lazos amarillos y que ahora nosotros estemos poniendo lazos naranjas por la reforma educativa de Cela? No, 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 no. Pero es que nosotros lo hacemos desde el no nacionalismo. ¡Una firma! ¡Una firma para defender el español en las escuelas! Es que tenemos un problemón con la inmersión lingüística. Bueno, hoy Ayuso visitó a Cataluña para darle su apoyo y te puedes creer que no la entendían. Bueno, bueno, no seré yo el que defienda a los catalufos, pero es que a veces Ayuso no la entiendo ni yo. Por cierto, ¿no os da pereza esto de ir poniendo lazos ahora? Es que yo soy más de quitarlos. No, pues haz como nosotros. Aparta, mira. Hemos cogido las imágenes de cuando retirábamos los lazos amarillos y con el Photoshop los hemos pintado de naranja y hemos puesto el vídeo marcha atrás. ¡Mira! Parece que lo estamos llenando todo de lazos. Una firmita contra la reforma educativa. ¿Y por qué Oriada estaría en contra? Mira lo que se avecina a la vuelta de la esquina, es verdad, con su reforma. A nosotros no nos estima, por eso pedimos firmas, tumbaremos esta norma. Quieren hablar de una atacada con la escuela concertada, como mandan en la izquierda comunista. Y solo hablar en castellano a escondidas en el baño, porque es lo que quieren los separatistas. Y se ríe, y se mofa, otra reforma. La ley de la otra más, con esta ya son ocho las reformas. Y por si no te acuerdas, te las voy a nombrar. LGE. Como optativa van a enseñar brujería y quemarán a los cristianos. En clase de biología cambiarán la teoría y habrá examen de vegano. Y mientras mande Pablo Iglesias, esto va a ser Venezuela con Maduro dando clases en la escuela. Y en lugar de nuestro himno escucharán una sardana mientras pesan la bandera catalana. Y se ríen y se mofan de mi España. ¡Ella, otra más! Con esta ya son ocho la reforma. Por si no te acuerdas, te las voy a nombrar. LGE, lo, ED, la LOE y la LOE, la LOE, la LOE, también está la LOE, la LOE desde la. Hay que cambiar esta ley y aprobar una nueva que nos guste, porque contra la hora no vendrá de una más. Bueno, ahora sí que, ¿firma? Ni em sap greu, però no m'interessa. És que els meus fills van a l'escola pública, saben? Qué egoístas son los pobres. Solo piensan en lo suyo. Una firmita contra la reforma educativa. Venga. Espere. Espere, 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 venga. Home, ja. No, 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 no
I això que només us he preguntat com estàveu. Aquestes que em foten dels nervis! Bé, en Tremós ha expressat un sentiment. Potser aquesta espelma canyella et relaxa. És per mi? Per tu. No, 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 què fots, imbècil? Sí que relaxa, sí. A veure, si veniu a teràpia és per arreglar les coses. Espera, mira en Ramon als ulls. De debò que no hi ha res que t'agradi d'en Ramon? Les ulleres. Bé, d'acord, d'acord. Però ara anirem una miqueta més enllà. Mireu-vos a l'interior. Meritxell. Bueno, a mi una cosa que m'agrada d'Esquerra és la seva generositat, no? El fet de donar i donar sense esperar res a canvi dels seus socis. Ai, gràcies. Del PSOE. Els heu regalat uns pressupostos preciosos pel Black Friday. Clar, perquè potser vosaltres us agradaven més els de Montoro. A mi, sabeu què és el que més m'agrada de vosaltres? Què, Alba? La perseverança. Molt bé. El seguir insistint dia rere dia. Mm. Que no sou de Convergència. Que no sou de Convergència. Que no sou de Convergència. No, no, noies, noies! Que esteu tornant una miqueta a faltar-vos el respecte. Va, no tingueu por a mostrar els vostres sentiments. Tot quedarà aquí, entre nosaltres. Sí, això, si aquest no ho filtren abans. Això ja deu estar al periòdic. Què dius, tu? Què dius? Joc de rols. Va, per fomentar l'empatia. Meritxell, tu ara ets l'Alba. Deixa't anar. Bueno, a veure si... Hola! Soc l'Alba Vergés i soc d'Igualada. I l'única cosa que sé de sanitat és allò que he après tot mirant l'anatomia de Grey. Oh! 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 Soc la Meritxell Budó! I quan em van posar de portaveu, estaven entre jo i una gallina! Ei, ei, ei! Com sabeu que era una gallina? Molt bé! Una actuació brillant. Un govern molt adult. Mireu, no volia recórrer aquest exercici, però no em deixo alternativa. Obriu-lo, sisplau. Amics. Pere. Junts podem fer-ho tot. Sí. Home, va, sí, prou. Prou ja, de, prou de... Ja està, és prou que... de tonteries, tu, va. Vinga. Ostres, com ho has fet? Els he ensenyat les enquestes. Cap d'ells podrà manar en solitari, el més probable és que hagin de governar 4 anys més junts. Molt bé. Això si no surt el tema d'un possible tripartit amb Esquerra, Comuns i PSC. Què vol dir que vas anar a sopar amb l'Iceta? Què passa? Que no t'hi va portar tu quan li vas regalar la Diputació? Home, però deixa una porca! Deixa fer una porca! Talleu, és bona! Va, desmunteu-me el set. Aquest sketch estava molt bé. Llàstima que no hi sortís en Pedro. Gràcies. Miquel, que treballes al Polònia? Sí, que no sabia. Sí, m'he buscat una feineta. És per distreure'm, no ho necessito, eh? I la teva feina al Parlament? Però quina feina? Si l'oposició ja us ho feu vosaltres des del mateix govern. A ver, Meritxell, xata, que te retoco un poco el maquillaje. Ho veus? El Carlos ha hagut de fer el mateix. Però tu saps maquillar? Joder, pues no nos pasamos años maquillando que éramos de derechas. A ver... Pintallavis. Está todo en catalán. Así no se puede trabajar. ¿Qué coño es un pintallavis? Un pintallavis. Una tocada de cojones es lo que es. Digues que sí, Carlos. Ara també treballa aquí. És la Jessica Albiach, dels Comuns. No la coneix ni Cristo. De veritat, és superasfixiant aquest rotllo fiscalitzador de la llengua. Per què posem vestuari en comptes de vestuario? Així n'anem fent i lo entiende todo el mundo. És com la Colau, però menys famosa. Pots parar? Ho estic sentint tot. Ai, reina, vostè perdoni, jo només ho feia per ajudar. Oh, quin caràcter. Hala, ja està. Mira que guapa. ¿Te gusta? M'encanta! Ai, si faig així la roda de premsa, segur que ningú es fixa en el que dic. Gràcies. ¿Y ahora qué? ¿Nos vamos a la maquinista a mascar chicle y mirar bambas? Vale. Venga. No sé, Carmen. Hay tantas vacunas que no sé cuál escoger. Ya he prometido las primeras dosis en enero. Pero decídete ya, que mañana habrá Friday y los quitarán de las manos. Vamos a ver qué nos ofrecen. La nostra vacuna té un 95% d'efectivitat i és capaç de curar-te en menys temps del que trigaràs a pronunciar... Pfizer, Kaiser, Brezel... Collons amb el nom d'aquesta empresa!
La vacuna europea ofereix un 70% d'efectivitat, que pot semblar una merda, però almenys no necessites un tanc d'hidrogen líquid per conservar-la. La pots guardar en una nevera de càmping? No, de fet, mira, si la compres ara, regalem la nevera. Ja ho diu el nostre eslògan, la vacuna anglesa, la vacuna que pots guardar amb la cervesa. Segons Putin, la nostra vacuna és segura, tot i que no ha estat provada per cap òrgan independent. Perdoneu que l'altre científic s'ha trobat malament. Alguna cosa li ha sentat com un tiro. La nostra vacuna té un 120% d'efectivitat i també cura la sinusitis i la litosi. A més, té l'avantatge que si la compreu no us trencarem les cames. Més rúfia. No sé con qual quedar-nos. Sí. Hay un montón. Parecen salami de vacuna. Tsunami, Carmen. Bien, supongo que lo mejor sería probarlas todas antes de decidirnos. Por si hay efectos secundarios. ¿Pero a quién vamos a encontrar lo suficientemente loco como para probar todas las vacunas? ¿Y decís que España me necesita? Pues claro, Pablo. Tú eres la persona más importante de nuestro gobierno. Y no puedes enfermar. Por eso te vamos a poner la vacuna. Y mira si eres importante... Que no te pondremos una ni dos, te pondremos tres. Oye, oye, ¿pero habéis mirado si tiene algún efecto secundario? ¿Qué es lo peor que puede pasar? ¿Recuerdas que siempre dices que quieres asaltar los cielos? Pues en el peor de los casos, podrás hacerlo en persona. ¡Mira! ¡Otro ministerio! ¿Dónde? ¿Dónde? ¡Ah! Oye, Pablo, has picado las tres veces, ¿eh? Ve y descansa. Y ya nos dirás. Bueno, ahora solo tenemos que esperar a que le pase algo. ¿Querrás decir a que no le pase nada? Eso. ¿Se puede saber qué me habéis hecho? Mira, Pablo, te nombramos vicepresidente solo para que creyeras que te hacíamos un poco de caso. ¡Me refiero a esto! ¡Qué bonito! Parece un gusilú. Pablo, no te preocupes. Creo que ahora sí que he encontrado el lugar perfecto para que brilles en este gobierno. Venga, Pablo. Al menos este año he salvado un árbol y las luces son ecológicas. La revolución está llegando. Bona nit. Notícia d'última hora. Fa 15 minuts que no surt cap nou escàndol del rei emèrit. I parlem ara de la pandèmia. Les reunions d'amics i familiars amenacen amb comprometre la desescalada. Per això, per promoure el distanciament social, el govern de la Generalitat ha creat la figura del zitzanyer. La meva feina és evitar que la gent es flipi amb la desescalada. Bàsicament em dedico a sembrar la zitzània i provocar baralles per evitar que la gent quedi més del compte. A menys contacte social... menys risc de contagi. Oh, que és el teu fill! Ai, quines ganes tenia de conèixer-lo! Hem de fer un dia un sopar per celebrar que sou pares. És que és tan guapo! Però si quan vas veure la foto vas dir que semblava el Jordi Bastem xumet. Se m'ha fet tard. Me n'he d'anar. Serà filla de puta. L'objectiu dels zitzanyers és doble. Evitar les trobades socials i també els contactes amb persones de risc. Fill, t'he trobat molt a faltar. Ella tu no, però ha vingut a fer-te companyia perquè et vol demanar diners. Un altre cop? Fuig de la meva vista! És tot per avui. Us deixem amb el Persona Infiltrada. Bueno, doncs ja està. Me'n vaig, que he quedat amb en Tomàs per fer el vermut. Doncs diu el Molina que prefereix fer el temps quan presenta la Raquel Sans. Serà cabron. Se acercan las Navidades y todos los españoles de bien esperan disfrutarlas según la tradición que nos dictó el mismo Jesús.
os pondréis finos de vino, discutiréis con el cuñado antivacunas y luego la abuela suspirará y dirá, a lo mejor el año que viene ya no estoy. ¡Palabra de Jesús! Pero moderen su júbilo. Este año, la Navidad peligra por culpa de un virus maoísta creado en el laboratorio por el Pablo Iglesias chino, el monedero chino y el separatista Joan Tardá chino. Mientras tanto, sus gemelos españoles, después de engañarnos con la nueva normalidad, ahora se inventan la nueva Navidad con las siguientes y demenciales normas. Los Reyes Magos pasarán a ser todos negros y se llamarán los Reyes Mena. Y los niños solo podrán recibir los regalos que escoja el gobierno. ¡Mira cómo mola! Es el Falcon de Pedro Sánchez, pagado con el dinero de todos los contribuyentes. Toma, hermana. Este es Pascual, la muñeca transexual. ¡Oh, cómo mola! ¡Tiene pilera y chocho! ¡Le voy a dar un beso! ¡Mi primer beso trans! ¡Viva el vicio! ¿Dispuestos a cargárselo todo? El gobierno inunda a Papá Noel a querellas por ser hombre, blanco y heterosexual. ¡Oh, oh, oh! ¡Soy víctima de la dictadura de lo políticamente correcto! Y hunden tanto la economía que los lotes de Navidad son más baratos que nunca. Buenas tardes, señor Casajuana. Su lote de Navidad. Una mierda de bloque de hielo. Venga, disfrute lo botado. Bueno, al menos no es una puta lata de melocotón en almíbar. Pero no dejaremos que nos roben la Navidad. En todo el país, los españoles de bien, como la familia López Alcantarilla, se alzan contra el gobierno y empiezan a darse regalos antes de que los comunistas lo prohíban. ¡Qué bien, Maripili! ¡Una cafetera para calentar el agua de las lavativas! ¿Y usted, don Pancracio? ¿Qué le ha tocado? ¿Cuchillas de afeitar y la misma colonia de cada año? ¡Suertudo! ¿Y para Bodhi? ¿Una pipa para que empiece a fumar? ¡Claro que sí! El alzamiento ya ha empezado. Y muy pronto al Pablo Iglesias chino le darán de los humos. ¡Toma! ¡Esto por los pares y esto por los toros! ¡Y esto por España! ¡Viva la Navidad! ¡Vivan los karatecas de derechas y viva España! I després, el conseller de Treball, Chakir El Homrani, s'estrena a Polònia. Aquest cop, per no tenir problemes, no ho farem per ordre d'inscripció, sinó per ordre d'alçada. Què, t'agrada la idea? Bé, és millor que la de repartir les ajudes segons la rima del seu nom. Oh, sí, per la Paula... 1.000 euros sobre la taula. En Pere Bou, amb 20 euros, en té prou. Ai, Shakira, ets una caixa de sorpreses. I totes dolentes. Aquesta setmana hi ha hagut debat sobre la data de les eleccions i la possibilitat de canviar-la. Però quin era el debat sobre la data de les eleccions ara fa 5 anys? Excuses si hem d'anar a eleccions. Jo seré màrtir i vosaltres traïdors. Per mi ja no ve d'unes, em porto tantes que són una addicció. Escolteu-me bé, copaires, les opcions són ara Mas o Mars. Escolteu-me bé, copaires, les opcions són ara Mas o Mars. Escolteu-me bé, copaires, les opcions són ara Mas o Mars. És Mas o és Mars, tu tries, ia, ia, ia. És Mas o és Mars, t'inflato de tant balla. És Mas o és Mars, la culpa és del senyor Mas. És Mas o és Mars, me meo, que rixada. És Mas o és Mars, que bé que m'ho estic passant. És Mas o és Mars! Un moment! Talla, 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 talla! A veure, aquesta cançó s'està començant a fotre una mica pesadeta, eh? Perdoneu, però algú ho havia de dir. Li fa Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Hòstia santa!
M'havia quedat fregida. Hola, sóc Agnès Gonxia Boyaxu, més coneguda com la mare Teresa de Calcuta. Vull aclarir una cosa d'una vegada. Calcuta s'escriu junt, eh? Que Calcuta, separat, sembla el nom d'un restaurant d'esmorzars. Anem a Calcuta a fotre'n uns peus de porc. Missionera, austera, humil i Premi Nobel de la Pau. Però clar, com que era tan humil, mai no vaig poder fardar de premi. Mahatma! Ei, quant de temps! Ei, felicitats, eh? Van dir que t'han donat el Nobel. Ai, gràcies. Però a mi els premis no m'importen. El veritable premi és el somriure d'un leprós. Perquè tu, el Nobel, no te l'han donat mai, oi? Ara esteu molt preocupats pel coronavirus. Però jo em vaig passar la vida cuidant leprosos. I això sí que és fotut, eh? Ui, és que em passo el dia estossegant. Escolta, se't cau el cap a terra quan estossegues? Doncs no tens un problema. Degut a les meves creences, vaig optar per dur una vida austera. Molt austera. Potser massa. Hòstia! Una oliva! I té una enxama dins! Que lujo! Ja està. Me'n vaig a rentar els peus a la gent. Vaig ser molt amiga del papa Joan Pau II. Què a veure? Érem dos senyors grans i catòlics, vull dir, tampoc us penseu que fèiem grans farres. Fem un rumicup? Ui, m'ha pujat l'aigua del Carme al cap. Em sembla que me'n vaig a dormir. Ui, sí, ja són les 7. Ser bona és molt gratificant, però haver de ser bona sempre té coses dolentes. Perdoni, té un minut? Ui, no, no, tinc molta pressa. No. Ja. Merda! Sí, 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 sí que tinc un minut. Ah, sí? Vigues, va. Miri, li volia parlar dels projectes que estan fent a terme a la zona del Sudan del Sud, aquí, com veu... Mira, espera, he pensat un nou mètode per repartir les ajudes als autònoms. Aquest cop, per no tenir problemes, no ho farem per ordre d'inscripció, sinó per ordre d'alçada. Què, t'agrada la idea? Bé, és millor que la de repartir les ajudes segons la rima del seu nom. Oh, sí, per la Paula, 1.000 euros sobre la taula. En Pere Bou, amb 20 euros, en té prou. Ai, Shaquí, tens una caixa de sorpreses. I totes dolentes. Com? Deies alguna cosa? No, no, res. De fet, mira, volia veure't perquè tinc una feina superimportant per tu, molt. És una feina de molta responsabilitat. Hola! I quina és? És una cosa ultrasecreta. Una cosa que només li confiaria a una persona brillant. I per fer-la necessites un despatx especial. Oh, quins nervis! Obre, obre! Ostres, per ser un despatx especial s'assembla molt a un traster, no? És perquè la resta de consellers no tingui enveja. Seu. Aquí en el veus? Aquest rellotge és l'objecte més important de Catalunya. Què dius ara? Sí. I la teva feina consisteix en seure aquí i observar-lo fixament. Comprovar que les agulles sempre vagin endavant. Sempre. Perquè què passaria si anessin cap enrere? Que Catalunya explotaria. Bum! No? Sí. Però per què explotaria? Per culpa d'Espanya. Ah, esclar, esclar. Shakir, confiem en tu. Queda't aquí. No surtis per res. I no perdis de vista el rellotge. Per Catalunya! Per Catalunya! Ei, sí. Ja està, sí, sí, sí. S'ho han passat totalment. Amb una mica de sort no surt d'aquí dins fins després de les eleccions.
Va, que ho estàs fent bé, Shakir. És impossible que tancat en un traster ens fotin un merder. Hòstia, s'ha aturat. És la pila? Ups! L'illa, al centre de Polònia. Sí, señor juez. Está clariño. Hasta que no se haga el inventario, aquí no entra ningún franco. Muy bien. En fin, qué hambre tengo. Oye, Siri Gallega, ¿hay alguna empresa de empanadas de domicilio? Depende. Joder, podría ser un poco menos gallega, la hija de p... Buenas tardes, caballero. Buenas. Venimos a hacer el inventario. ¿Ustedes son los técnicos de la consellería? Claro, no ve nuestras gorras. Técnico 1, técnico 2. Caramba, me los imaginaba menos arrugados. En fin, pasen, pasen. Ay, Paco, que las mentiras hacen llorar al niño Jesús. Sí, claro. En cambio, lo de ser la mujer de un dictador sanguinario, seguro que le encanta. Venga, rápido, recuperemos nuestras cosas antes de que los rojos nos las roben. Sobre todo, las que les robamos a los rojos. ¡Paco! ¡Mira! ¡Mis collares! Y pensar que podían haber acabado en el cuello de Carmen Calvo. Mi primera orden de fusilamiento por la presente... Ordeno hacer piñau piñau a Joselito Pérez por robarme el bocadillo. ¡Mira, Paco! ¡Las cartas de amor que me escribías! Querida Carmen, las noches en el frente son muy solitarias. Mándame una foto de tus rodillas. ¡Ay, qué marranote que eras! ¡No puede ser! ¡El brazo incorrupto de Santa Teresa estaba aquí! ¡Y la pierna! ¡Y el torso! ¡Oye, está todo el puzzle completo! ¡Paco! ¡Mira lo que he encontrado! ¡Mi testículo! Llevaba décadas buscándolo. A ver si todavía me encaja. Pues no, no se enrosca. Claro, eso es como cuando se te cae un diente que los demás ocupan su espacio. Tendrás que ponerte brackets en el escroto. Señores, apúrense. Vamos a cerrar. Vale, vale, vale. Rápido, coge todo lo que puedas. Pues ala. Bueno, pues ya hemos hecho el inventario. Un momento. Antes llevaba todos esos collares. ¿Y usted estaba tan gordo? ¡Agua, agua, agua! ¡Esperen! Mira. Les ha caído un huevo duro. Al menos podré comer algo. Ah. ¿Pero esto qué es? Silenci a plató, sisplau. Arrenquem, Francescoli. Acció. Quadres. ¿Y decís que España me necesita? Pues claro, Pedro. Ay, Pablo. Venga. Soc Agnes... Torno. Matejo un. Més coneguda com Maria Teresa de Calcuta. Maria Teresa no, Mare Teresa. Amb una mica de sort no surt d'aquí dins fins després de les ales... Que ya he prometido las primeras dosis en enero. ¿Era eso? O vamos otra vez arriba. No, així n'anem fent, eh? I moment. Bueno, respira. Perdona, que se me... Fem un Rubik. Ui. Un Rubik no.
El maquillatge és de cosa... La finezza, mira, ell, la finezza, ho veus? La música no podem posar una mica més fluixa. Albert, que amb molts ànims de part de tot l'equip i, hombre, ja sabes, a recuperarte pronto de esa pierna. ¡Ánims, Albert! Sí. ¡Ánims! ¡Ánimos, ánimos, Albert!